Us donem la benvinguda a les càpsules per promoure l'agricultura urbana de l'Ajuntament de Barcelona, on us donarem les eines per poder cultivar els vostres propis horts urbans a casa. Així contribuireu a una ciutat més verda i saludable. Soc la Meritxell. Avui, com planifiquem per collir tot l'any? En 5 minuts farem un bon repàs al calendari de l'hort. A l'hort hi ha feina tot l'any. Tots els mesos es poden fer tasques de sembrar, collir, plantar, tot així hi ha tasques estacionals, que és millor fer-les en uns mesos que en uns altres. Conèixer el calendari de l'hort ens ajuda a planificar les sembres i les collites en funció de la nostra presència i dedicació. A grans trets podem organitzar les feines de l'hort per estacions. Tot i així, és millor fer-ho mitjançant un calendari mensual com els que us adjuntem a l'apartat de recursos. A la tardor, les feines se centraran en la preparació del terreny. Remenarem el terreny, hi afegirem compost i regarem més aviat poc. Serà l'hora de sembrar pèsols i faves. Ja podrem plantar coliflors o bròquils. Serà també el moment de collir els últims fruits que ens queden de l'estiu, com tomàquets, pebrots o albergínies. També podrem collir productes propis de tardor, com ara la carbassa. L'hivern serà l'època de menor activitat a l'hort. El que farem serà tirar els tutors dels cultius de l'estiu i tallarem les mates just a ras de terra. Aquestes mates no les llançarem, sinó que les podem aprofitar pel compost. Durant aquesta estació regarem més aviat poc. De fet, amb un o dos cops per setmana és suficient pels cultius que tenim en recipient. Continuarem sembrant, com a la tardor, faves o pèsols i ja començarem a sembrar albergínies o pebrots. Plantarem, per exemple, maduixes i cebes. Ja podrem començar a collir les primeres coliflors o bròquils. Quan arriba la primavera, se'ns gira feina de cop. És l'hora de controlar les plantes adventícies i les plagues. Per controlar les plagues, podem preparar, per exemple, un puré d'ortiga, tal com us expliquem a l'apartat de recursos. Serà el moment d'entuturar, és a dir, posar canyes a les tomaqueres o bé d'esporgar les albergínies. A poc a poc anirem incrementant la freqüència de reg. Farem planter de bledes o mongetes i sembra directa de síndries, melons o cogombres. Ja podrem plantar pebrots o cogombres. Serà l'hora de collir pastanagues o enciams i ja podrem fins i tot collir els primers carbassons. A l'estiu haurem de regar sovint, especialment si cultivem en recipients, fins i tot un o dos cops al dia. I serà molt important prevenir un sistema de reg en cas que marxem de vacances. A finals d'estiu tallarem els cultius que han acabat el seu cicle vital, com ara les mongetes o els pèsols, just arran de terra per deixar lloc als cultius de la tardor. Ja podem sembrar, per exemple, coliflors o bròquils. A l'estiu serà l'hora de plantar cols, porros o enciams. La collita de l'estiu és de les més variades de l'any. Podem collir tomàquets, pebrots, albergínies, síndries, melons, carbassons, pràcticament de tot. Com hem vist, hi ha estacions de l'any en les que podrem collir molts productes i d'altres en les que en podrem collir menys. Tot i així, si ens planifiquem de forma esgraonada la sembra i la plantació al llarg de les setmanes, podem aconseguir consumir productes de l'hort durant tot l'any. També podem allargar la vida d'alguns cultius, com per exemple les bledes, agafant-los per fulles. El mètode consisteix en agafar les fulles perimetrals que són més grans, permetent que les del centre vagin brotant. D'aquesta manera aconseguirem tenir una mateixa planta que ens donarà diverses collites al llarg de l'any. És molt important tenir en compte el calendari perquè així ens podrem planificar la producció de l'hort en funció del temps que tenim disponible. Per exemple, si hem de marxar de vacances al juliol o a l'agost, podem planificar una sembra per fer una collita primerenca al juny de tomàquets. Us recomano que seguiu acuradament el calendari de sembra i plantació perquè es perden moltes collites per sembrar fora de temporada. Així doncs, un calendari de treball de l'hort perquè ens produeixi tot l'any passa per tenir en compte les tasques de manteniment estacionals. Mirar la temporalitat de cada producte. N'hi ha que es poden cultivar tot l'any. Esgraonar la sembra i la plantació en diferents setmanes. Collir per fulles per allargar els cultius. Fer un calendari adaptat a la nostra activitat per ser-hi quan toqui collir. Animeu-vos i no oblideu consultar l'apartat de recursos. Fins la propera!